ara estem aquí. I aquí? A tot Catalunya, Peyu. I és que quan ens entra per una orella, no ens surt per l'altra. A veure, t'escoltem de veritat. Aviam què passarà avui. La sang que veiem a les pel·lícules, allò què és? La gent sempre deia, ketchup, aquí posen ketchup. Antigament sí s'utilitzava ketchup, s'utilitzava vi, això. Avui en dia quasi totes ja venen fetes industrialment i molt preparades, però la base podríem ser glucosa, colorants alimenticis també perquè la gent s'ho pugui ficar a la boca o així, i després espessants i tal. Para la tele, Mercè, va. Jo vaig ben maquillada avui o què? Home, sí. És maquillador, no? Ricard Ramos, és boníssim aquest tio. I el pont, parlarem del pont, hi ha molts ponts. pont? Els ponts serveixen per... Veig que arriba el jefe. Ai, Déu vos guard! I visca el Batlle! La Renaixença. Els primers ponts de la humanitat se suposa que van ser arbres caiguts en ventades. No ho sabem, això. Bueno, cau un arbre, Sí. llavors queda que travessa el riu l'arbre i llavors Clar. pots passar per sobre. té tot el sentit. Ja tens un pont, Sí. pont. A partir d'aquí, diferents civilitzacions, Mesopotàmia, etruscs, romans, amb fustes, pedres, amb estructures com l'arc, van construir cada vegada ponts més sofisticats. Collons, el pont del Diable de Tarragona. Sí. És molt gros, És molt ben parit. A Martorell també hi ha un pont del diable. Per què hi ha molts ponts del diable, eh? Sí que és n'hi ha veritat. tot arreu. No hi ha ponts que es diguin Nostre Senyor. No ho sé. Pont de Nostre Senyor. No, del diable sí. Algun n'hi ha. Perquè tenia altra Però n'hi ha feina molts que del fer diable. pont. Els del diable es veu que s'atribueixen a que, per exemple, el de Tarragona, que Sí. aquell de Tarragona, allò és del segle I després de Crist. Ah, boig. Fot 2000 anys que s'aguanta dret, allò. Molt ben parit, allò, eh? Molt. Doncs quan eren ponts d'aquests tan guapos, la gent ho atribuïa que ho havia creat el diable. Això no pot ser que ho hagin fet els humans. Aquest pont l'ha d'haver fet el diable. I tots van acompanyats d'una llegenda de, en un moment donat, algú necessita un pont molt urgent, Clar. s'apareix el diable Sí, senyor. i te diu, ja te'l faig jo. Ah. Jo te'l construeixo en una sola nit, a canvi que em donguis l'ànima de la primera persona que travessi el pont. O et surt car, Pobre Jordi Pujol. Eh? Què? Què dius? Què té a veure Jordi Pujol? Pobre, el que... Ara ho entenc tot. El què? Pinta en Jordi Pujol. En Jordi Pujol ha hagut d'inaugurar molts ponts Sí, i els va haver de travessar ell, el primer. el primer, i les ànimes que ha hagut de regalar el diable... Jo crec que En Jordi Pujol... a l'època de Jordi Pujol ja no els construïa el diable. El diable sempre hi és. No ho sé, no ho sé, no ho sé. El diable se viste de seda. Sí. Se viste de Prada. Jo crec que els ponts actuals ja no els fa el diable, excepte els d'en Calatrava, potser. Bueno, aquest sí. Sí? A Ripoll n'hi ha un, no? Sí, allò també un dia estaria bé saber què va costar, perquè sempre pensar que car d'aquest pont aquí a Ripoll. Bé, avui en dia els ponts els fan els enginyers de ponts i camins, que és un nom de llicenciatura que sempre m'ha fet gràcia, no? Enginyer de ponts i camins, sembla de dibuixos animats. Vostè de què treballa? Enginyer de ponts i camins. Jo faig patates i olives, no sé, és com... A més, no fan més coses, a part de... Vull dir, fan rotondes, fan túnels... Llamen els enginyers burros, Sí. no? Perquè els bons fan aeroports, Clar. fan... I tu què fa? Ponts i camins. I per què només trien aquestes dues coses? Per què no es És diu més fàcil. enginyer de ponts i camins i túnels i rotondes, per exemple? I mines. Un metge, quan fa medicina... No, jo soc metge de refredats i tumors, no es diu. Soc metge... Va, són especialitats molt diferents, eh? Sí que Bueno, deixeu-me destacar dos ponts. En primer lloc, el de Brooklyn. El teniu al cap, el de Brooklyn? Sí, és aquell vermell. Aquell és el de San Francisco, això hi era. Sí, el de Brooklyn és un pont més robust, és a Nova York. És el primer pont penjat amb cables d'acer de la història. En el moment de la seva construcció, a finals del segle XIX, era el més llarg del món. És obra de l'enginyer de ponts i camins John August Roebling, que aquest tio té una història curiosa. Estava al port, fent la base, diguéssim, i un ferri es va acostar molt i li va enganxar al ferri, fixa, li va enganxar els dits del peu. Què diu? Mal, les ungles negres, Devia canviar les ungles. Podria haver sigut pitjor, també l'hauria pogut matar. No, jo m'estic més que em matin. Bueno, el va acabar matant la tossuderia, Ah, mira. Perquè Què vols dir? es va negar a rebre tractament mèdic, deia que tirant-s'hi aigua ja es curaria. Al cap de 24 dies després, mort per infecció de tètanos. El pont el va haver de continuar el seu fill, que el seu fill, en una immersió fent la base del pont també, va quedar mig zuruleta, i finalment va haver d'acabar el pont la seva dona. És que al final hem d'acabar nosaltres tot. Sí. De veritat, la feina sempre per fer, me cago en l'ou. A vegades ens fan riure unes coses. Sí.
Això passa molt a casa meu, també, eh? Què? Que ho acaba tota la meva dona. Clar. Per cert, el pont penjant d'Amposta, el teniu al cap? Sí, és aquell vermell. No, el d'Amposta. És el que travessa el riu Ebre, construït entre 1915 i 1921. De tot el món, després del de Brooklyn, és el segon pont penjant de la història mundial. Què dius ara? Sí, senyor. Carles Xuriguera, Fel Feixedes, Laia Luc, Arnau Tordera, Àlex Vila, Mercè Martínez, benvinguts a la Renaixença. Arnau Tordera, boig conegut o savi per conèixer? Avui ens visita un savi per conèixer. Una persona que es guanya la vida fent allò que la majoria no voldrien veure ni en somnis. Vísceres gotejant, cadàvers cosits a trets, zombis amb la mandíbula penjant, ferides plenes de pus. Ai, Arnau! Vòmits de sang coagulada i altres horrors que és millor no descriure. Avui l'escorta de Salvador Illa. Es dedica a una professió tan fascinant com gens habitual. Tot plegat, poc recomanable per estómacs sensibles. Avui s'asseu a l'escó de la Renaixença Ricard Ramos. Ricard, què has menjat avui per esmorzar? Unes torrades amb gall d'indi. Torrades amb gall I d'indi. un cafè amb llet. Cafè amb llet. Saludable. Molt bé. Molt bé. Sí. Fas pinta d'estar fort, eh? Et cuides, eh? No gaire, No? últimament. No, però... Escolta, perquè ho entenguem tots, a què et dediques exactament? Tu ets maquillador d'efectes especials. Sí, ens dediquem a fer transformar els actors i les actrius en el que cregui el director, sigui una criatura, sigui ferits, sigui una panxa embarassada, o també fer rèpliques humanes de braços tallats, cames tallades. Una feina maca. Sí. Molt normal. Sang, no? Deus fer molta sang, també? Sí, ens agrada bastant la sang. Ah, sí? Sí, ens agrada. Sí, perquè és fàcil. És fàcil de fer, eh? Sí, com es fa? Com la feu? La sang que veiem per la tele? La sang que veiem a les pel·lícules? Allò què és? La gent sempre... Ketchup, aquí posen ketchup. Antigament sí s'utilitzava ketchup, s'utilitzava vi, això. Avui en dia quasi totes ja venen fetes industrialment i molt preparades, però a la base podríem ser glucosa, colorants alimenticis també perquè la gent s'ho pugui ficar a la boca o així, i després espessants i tal. Hòstia. Tenim imatges d'algunes de les teves creacions. Això és una galleda de sang. Estem veient remenar una galleda de sang. Cuita. Són imatges una mica... Si sou aprensius, no us ho mireu. Jo acabaré vomitant. És de mentida, tot. Clar. És tot de mentida. És molt xulo. És de mentida. Bueno, molt xulo, Mercè, com per Ah, no sé, jo és que vaig fer una obra que hi havia molta sang i fetge i m'encantava posar-me sang i vaig acabar l'obra que cada vegada em portava més perquè m'agradava molt. Estem veient un fetus petit de la mida d'una mà, eh? Això sí que fa fàstic. Ai! Hòstia, en Gerard Quintana. El Gerard Quintana sense ull. No és el Gerard Quintana. Al moment la ben vista. Déu-n'hi-do. Què els dius a la gent quan et pregunten de què treballes? La meva mare diu que faig sang i fetge. Sang i fetge. És el que faig jo. És un bon resum. Jo crec que és molt fàcil. Com la sang, més enllà de recrear-la, diguéssim, quan veus en una pel·lícula que disparen un tio i li surt un raig de sang i tal, aquest mecanisme, com funciona? Què ens hem d'imaginar per dins? Són uns sistemes de sang que tenim arrel de ficar-li pressió en uns tubos i en uns conductes que els hi fem arribar. L'actor porta uns tubs per dintre. Sí, fent-ho bàsic, sí. Porta uns tubs i llavors allà on vulguem que surt la sang hi ha uns foradets en el tub i llavors amb pressió fem que surti més, surti menys. Depèn també si és d'arterial, si no és arterial, fa que surti amb més com es diu, més espessa o més lluny. Després hi ha en Tarantino que vol tot ple de sang. Clar. Ja has treballat amb aquest home? No, amb ell no. No, però has treballat... Fes-te una mica el xulo. He treballat amb en Nicolas Cage, he treballat amb en Pierce Brosnan, amb en David Bautista, algun d'aquests. Li has fet sortir sang a Nicolas Cage? No, però... D'un hòstia que li va més... Li hagués cardat, eh? Sí? Sí, va haver una situació una mica peculiar amb en Nicolas Cage. Què va passar? Explica-la. En una escena li tenia que fer un petó a la seva dona, que el director volia que sortís molta bava del petó perquè s'està transformant en un monstre, la dona, això. I a ell li van explicar, però no li van explicar exactament el què passaria.
clar, el director em va dir, vull molta bava. I jo, vale, doncs li fico molta. Vinga, bava, aquí. El Nicolas Cage apareix en escena, li fa un petó, allò era... bava... O sigui, la dona treia molta bava per la boca. En quan es feien el petó, Sí. al treure's els llavis, al separar-se els llavis, volia que hi hagués molta bava. Sí. Perquè s'està transformant com en un monstre babós. I què era aquesta substància? És metocel amb aigua, és com pols de paper, per dir una manera, amb aigua. I simplement això És fa... un espassant. És un espassant, clar. exacte. Llavors fa... Si li fiques colorant, doncs pot ser sang babós i això. Llavors va fer això, crec que no li va agradar gaire, va tornar cap a fora de càmera i jo estava just darrere la càmera i quan va sortir em va dir a cau d'orella ets un fill de te mare. Però en plan broma? En plan bé, sí. En plan bé, però t'ho diu en Nicolas Cage. Jo allà callat, sí, perdoni vostè. Però el director va dir, tornem a repetir. I jo allà. Callat. Jo sóc un mandau. Clar. Totalment. És el director que volia bava. I la bava aquesta, què la porta? Ella dins la boca? Li vaig ficar per sobre els llavis, perquè en quan fessin el petó, sortís. S'enganxessin. Sí. Llavors ella tenia com tot el llavi ple de... Bava de cargol de Lleida, li havia sortit Exacte, això. sí. Quina és l'escena més gore que has hagut de preparar mai? Hòstia, cada cop les fan pitjor, però ara fa poc he fet una que destruïen una persona en dos parts i es començaven a menjar els budells. Després ho disfrutaven, un tio sense cara que s'arrastrava pel terra. I entenc... És una pel·li intel·lectual. Sí. Sí, era de zombis. I com saps la tècnica exacta? Vull dir que necessites agafar referències reals? Has hagut de mirar cadàvers reals, amputacions reals? Sí, Malauradament sí. Avui en dia amb les redes socials i això és bastant més fàcil. Antigament teníem contactes amb forenses i això i ens passaven les fotos d'això. Recordo arribar a un taller i que et passessin un book de fotos de mira, avui has de fer això i avui has de fer aquest mort o aquest altre. Entenc que no pots ser aprensiu per fer aquesta feina. Doncs et sorprendria perquè jo a vegades soc una mica aprensiu. Sí? Sí. Jo, sí. Amb la sang de mentida o la... No, amb la de veritat. Amb la de veritat. Sí, quan hi ha alguna cosa així de veritat, potser no sóc el primer que va ajudar. Potser deixo que vagi un metge primer. També tinc entès que has maquillat zombis. Sí, ara vaig estar a Walking Dead. Walking Dead, sí. Que van fer un dels spin-off, el van fer aquí a Espanya i portàvem 2 anys rodant aquí a Espanya. Aquí a Catalunya, vols dir? Aquí a Catalunya, sí. No passa res, no passa res. Quin, el Daryl? En Daryl, sí. També el coneixes, Mercè? Sí, és molt amic meu. És un noi que broteja molt. Què vols dir? Daryl, no, que és un personatge de Walking Dead. El personatge. Va rodar a Montserrat, A Montserrat, Montserrat i el Tibidabo. Hosti, tu. Tothom va a Montserrat menys nosaltres. Sí, no, hi hem d'anar-hi. Per culpa de l'Àlex no ens hi deixen anar. De genolls. Va trucar-hi i no sé per què no es van entendre, noi, no sé. Zombis, Hi ha diferents tipus de zombi. També t'has de documentar i fer un zombi d'una manera, d'una altra. Sí, segons el que vulgui el director, segons el que sigui la pel·lícula, hi ha alguns que corren, hi ha alguns que no corren. Quin és el tipus de monstre que t'agrada més maquillar? Què és el que t'agrada més? Hosti, la veritat que és que el que sigui que em fiquin un repte davant i així m'encanta. De fet, m'agrada molt la creació del monstre. Ja anar a maquillar, això és molt divertit i veure el set i tot això és molt divertit, però quan estem creant, que parles molt amb el director, què vols, no, fes-me aquest canvi, això, aquest procés és potser el més divertit. Ricard, i alienígenes n'has fet algun? Alienígens? Sí, em vaig fer un fa uns quants anys. De fet, em vaig fer un per TV3. Mira! Sí, pel Club Super 3. Anava ja pel Telenotícies. No, vam fer en Biribiri. En Biribiri. Però pensava en un altre tipus d'alienígena. Uns una mica més... No, d'aquells no n'he fet cap encara. Ens has portat algunes creacions que les està traient la Mercè d'aquí sota la barra. Una cara de persona, és això? Això ho podeu passar, si voleu, que ho podeu anar tocant. Que la gent ho vegi? Sí. Això què és, exactament? Doncs això són les pròtesis que nosaltres apliquem, com les que té ell a la mà. Passa-ho, Mercè, passa-ho. Sí, que així poden anar tocant. Són de silicona, no? Això és, exacte, silicona. Llavors les prepintem, que tinguin una mica de color o alguna cosa així, o inclús les cosim prèviament. I l'enganxeu a la cara de l'actor. Exacte. Quanta estona es pot tardar a fer això? O sigui, a maquillar l'actor en si? A maquillar-ho... Quan més temps em donin, millor. Però sempre anem curts. Sempre és ràpid. Però en 20 minuts pots tindre alguna més o menys fet. Si no, ja ens anem a 40. Jo crec que és un mig 40 minuts està bé. D'on ets tu?
Jo soc de Blanes. De Blanes. I com hi arribes, a aquest món? Com entres en el món de maquillatge, d'efectes especials? Al meu pare li agradaven molt les coses així d'aliens i aquestes coses, però sí que és veritat que quan vaig... Expediente X, aquestes coses. Bé, Però quan vaig veure una pel·lícula que us sorprendrà, que és La senyora Doubtfire. Sí? Oh, sí, Robbie Williams. En allà em vaig donar compte que això era una feina. Perquè hi havia un moment on la maquillaven. Quan el maquillaven amb ell, el maquillaven de senyora Doubtfire. I vaig ser com, espera, que això és una feina. Això es pot fer. Potser sempre hi pensaves que hi ha un maquillador o alguna cosa així, però allà va ser com, espera, que hi ha alguna cosa darrere d'això. I abans allà ja vaig començar a donar-li voltes i això. I mira. Hi ha estudis. Recordeu que un dia us vaig parlar del protesista de Hollywood? Sí. Que feia això. A les dents i tot allò. Sí, va fer la senyora Doubtfire. Sí. Hi ha especialistes només en dents. Sí. Déu-n'hi-do. I llavors ho estudies, això, en algun lloc? Sí, hi ha algunes escoles, algunes acadèmies que es dediquen a això, però jo faig molta apologia que on realment aprens és treballant. I fent pràctiques, i equivocant-te, i a casa teva, i molestant els teus amics i els teus familiars. Molestant vol dir sortir de darrere una porta amb una màscara d'aquestes i cridar tot. Això també podria fer, però no, és més, vine aquí, seu-te, que provaré unes coses, uns pottingues que tinc per aquí, deixa'm provar. Hi ha alguns maquillatges que realment que fan això que ho passen ràpid per xarxes, que sembla que durin hores i hores. Sí, hem tardat, jo potser els que he tardat més en 5-6 hores. Però després l'actor com té energia per sortir i actuar? Perquè és que, clar... És que els actors també tenen molt de mèrit perquè... Bueno, 5-6 hores. La gent a Can Tarradellas en fa 8, com a mínim, I no els donen premis, Ara. Però després tens la teva jornada laboral de 12. De 12 hores. Sí. Clar, és que és una bestiesa. I després desmaquillar, que potser tardem 2 hores. Perquè les pròtesis es reaprofiten pel dia següent? No totes. Això, per exemple, jo no ho podria reutilitzar, perquè totes aquestes cantonadetes es desfan i quan desmaquillem es destrueixen. Escolta, treballes sempre a Catalunya o treballes a nivell internacional? Quasi sempre fora, Sempre fora, ens paguen millor. Ah, sí? Sí. Et guanyes més bé la vida fora que aquí, la veritat. A fora, quan ets de fora? Vull dir, Estats Units. No, als Estats Units no hi he arribat a anar mai, però a tota Europa sí que he estat. A Anglaterra, Estònia, Malta... Són uns llocs... Malta es roda molt últimament. Sí? Malta. Es veu que sí. Estònia també. Estònia paguen millor que aquí a Catalunya. Sí, perquè no paguen algunes coses que nosaltres paguem. Allà trobes edificis amb empreses que no hi són, que només hi ha el lletrero. Com l'Expo de Saragossa. Exacte. No pots anar a dormir sense millorar el teu llemosí. Ricard, et dic una paraula i 3 definicions. Si l'encertes, t'emportes una llangonissa ral d'Avinyó, gentilesa de... Vinga, va, que la paraula d'avui és preciosa. És tiroliro. A. Tiroliro. Mot col·loquial que s'utilitzava sobretot als 80-90 per dir finament que algú era homosexual. El fill de Cal Coix diu que el van veure amb un home agafats de la mà. Es veu que els ha sortit una mica tiroliro. B. Tiroliro. Pràctica de tir, modalitat concreta on el participant té llibertat per disparar dins una zona delimitada. L'Antonio s'ha comprat una pistola i ara, en comptes d'anar a pescar, se'n va fer tiroliro cada diumenge. O C. Tiroliro, so agut, com el del Flabiol, per exemple. M'agraden tant les sardanes que quan sento el tiroliro, de principi és que jo ja sortiria i em posaria a ballar. A, B o C. Hòstia, la primera m'ha agradat, en veritat. Sí, però... És una manera Era una divertida. manera... Jo l'havia sentit. Però crec que no és la correcta. No és la correcta en cap dels dos. Jo crec que no. Jo crec que és la C. Doncs creus correctament és la C, tiroliro! El tiroliro de la gralla, de la Laia, doncs això té una paraula. Mira, això és un tiroliro. I el tiroliro de l'Arnau? El tiroliro de l'Arnau és un altre tiroliro. És un altre tiroliro. Avui dediquem el capítol al pont, Estàvem parlant del pont. Va, parlem del pont. Sí. Deixeu-me que us doni 4 dades sobre els ponts. El pont més llarg del món... És el de la Puríssima. Què dius, Xuriguer? Però qui diu? El pont de la Puríssima. A veure, si cau dia 6, un dimarts i fins al dijous, és tota la setmana. Sí. És un pont llarguíssim. Això passa? Tota la setmana? No sé, però en algun cas ha passat que el dimarts és 6 i el dijous és 8. I vull dir, després t'agafes dilluns, jo crec que les vegades que ha passat algú s'agafa
El dilluns o el divendres al treballa, diguéssim. Per dissimular una mica. No gosen fer-ho tot. Per dissimular una mica. Bueno, no gosen. No, el pont més llarg del món és a la Xina. És el gran pont... A veure, és que m'ho posa molt complicat, en aquesta vida. Els xinesos. Dangyang. A veure. Dangyang. Dangyang Kushan. Mercè, digue-ho, no ho llegeixi. Dangyang Kushan. Ja està, ja està Xina. Qui m'ho pot rebatre, això? Ningú. Doncs ja està. És un pont que travessa el llac, que és el llac... Foli. Yancheng. Aquest m'ha quedat millor. Us atreviu a dir quants quilòmetres fa aquest pont? Me la jugo, 100 quilòmetres. On vas? Si d'aquí d'Osona fins a baix a Barcelona hi ha 60 de quilòmetres. Sí, doncs no, més de 100. Més de 100, sí. Dius, Mercè? Concretament 164,8 quilòmetres. Què dius? Vindria a ser com anar de Barcelona a Lleida en pont. Bojos aquests de la Xina. Fes la volta al llac, ja està. No cal que està pel mig. Perquè us feu una idea, per construir-lo van fer servir el ferro d'unes 65 tones 65 Torres Eiffel. Mira. Eiffel. Torres Eiffel. De l'Eiffel. Que broma que ens agrada. Sí. Per cert, a Catalunya tenim diversos ponts construïts per Gustave Eiffel. Ah, sí? Eiffel. Hi ha més de 80 ponts a Catalunya construïts pel mateix paio que va construir la Torre Eiffel. Ei, Mercè. El de Girona... Farem això. El de Girona és el pont de les peixateries. És de l'Eiffel, aquell? Sí, Eiffel. És gall vermell. Sí, ara sí que l'has encertat. Ara sí. Ricard Ramos, ara quan mirem Walking Dead, doncs ja ens hi fixarem més. Sabrem que hi ha un català darrere allà fotent... Tio de Blanes. Un tio de Blanes. Fort aplaudiment pel Ricard Ramos. Cada vegada que sents una entrevista penses que Catalunya ha de conèixer la teva història. Entra al corral.cat i omple el formulari. Si encertes la paraula, pots marxar amb una llonganissa sota el braç. Arnau, Laia, què tal? Em sentiu o no? Sí, Peyu, és que quan vaig llegir el guió que fèiem això dels ponts, jo pensava que parlaríem del pont més important de la història. Quin és? Que és el pont de la guitarra. Ah, sí? Sí, home, aquesta peça d'aquí que transmet les vibracions de les cordes a la caixa de ressonància. Això es diu pont? Sí. El pont de la guitarra. No ho sabia. Tampoc. Jo sabia el màstil. Això es diu màstil. Això es diu màstil. Ah, sí. Menys mal que l'he encertat. Però no només la guitarra té ponts. Hi ha molts altres instruments que també tenen pont. I aprofitant l'oportunitat que avui parlem del pont, farem sonar artistes que fan carrera dins l'àmbit de la música instrumental. És a dir, que no tenen veu, que són aquells que tenen menys ressonància en els mitjans més generalistes. No ho posen a flashback, no ho posen normalment. No sonen aquests. Tu no tens lletra a una cançó, toma, doncs no sones. Toma. I avui els farem sonar la Renaixença. I comencem per l'instrument predilecte de l'Arnau, que és la guitarra. He de dir que això és una dada que no és certa. Per què? El meu instrument preferit és la trompa. La trompa? Sí. La trompa? I la gralla, Arnau? La gralla és el segon. Ah, vale. Però bé, comencem per la guitarra, que em queda força a prop. La peça que sentirem a continuació l'interpreten Sebastià Gris, que segurament us sona, perquè el vam tenir aquí sobre aquest escenari fa unes quantes setmanes acompanyant la Magali Sare. Sí. Mallorquí, no era mallorquí? Exactament. Aquí ens interpreta la peça El peregrí Presto, una obra solista per guitarra que va publicar el 2023 dins el disc Oli, All i Julivert. Un geni, Però, si recordeu, si feu memòria, quan va venir amb la Magalí no tocava la guitarra. No. Quin instrument tocava? El banjo. Molt bé! Veus? I Peyu, ets un entusiasta i un gran coneixedor dels instruments musicals perquè el banjo també té pont. Toma. Ah, mira, veus? Tampoc ho sabia. De fet, el pont del banjo té la mateixa funció que fa la guitarra, però amb la peculiaritat que en el banjo el pont està enganxat a la base, que és una membrana. La caixa de ressonància del banjo... Com un tambor, digues. Com una espècie de tambor, sí, i per tant no està enganxat a la fusta, sinó a una membrana, que és el que transmet i fa vibrar pròpiament l'instrument. Ara escoltarem el banjo a les mans de Lluís Gómez, que ens interpreta, t'ho vaig dir, una peça del 2024. Llavors, nois,
Jo sentir això ja sóc a PortAventura, Però quines referències musicals té? El Tomahawk. La meva cultura musical és aquesta. Estic baixant pels ràpids de PortAventura al Far West, ja. Bueno, mira, aquest vincle amb Amèrica... És que és clar, no? A mi m'agrada aquest so, Sí. Doncs si teniu l'oïda entrenada, i després d'aquests mesos al nostre costat ja li hauríeu de tenir... I tant. Haureu percebut que aquí, a més de banjo i guitarra, també hi sonava un altre instrument que té pont, i a part podem dir que té un senyor pont, un bon pont. Contrabaix. Hòstia, Fel, bravo, Fel. Molt bé. Tu que són moltes setmanes al costat de mestres com la Laia. No ho espatllis, no ho espatllis. El pont del contrabaix és molt gros, és com més gros que la meva mà oberta, que tampoc és gaire gran, però ja m'enteneu, és molt gros. I ha de suportar unes cordes realment molt gruixudes. Una pressió d'entre 70 i 90 quilograms. Uau. És a sobre de la tapa de fusta de l'instrument, o sigui que és realment molta pressió. Sí. Poca broma. I tot i que vist des de la nimietat de la guitarra o de la gralla, el contrabaix pot semblar una bèstia indomable, els contrabaixistes l'acaben domant amb molta elegància. Ara ho comprovarem a les mans de la contrabaixista de jazz, Giulia Valle, que ella va néixer a Itàlia, però ja fa molts anys que viu aquí. Això és Break a Loop, del 2009. Jo sempre que veig un contrabaixista penso que allò que fan és impossible. Has de tenir molta força als dits, Sí. El meu avi era contrabaixista. Ah, sí? El que no era sabater. Exacte. Clar. Tocava la meravella i tocava el contrabaix. Home. Ostres, això m'ho estàs dient de veritat? Sí, No t'he dit mai algú... té un llibre aquest home, ha escrit. Te'l regalaré. Després parlem. Un altre instrument. El pont de la Verra és més gros que el del contrabaix? Hòstia, no ho sé. En la Verra És una mica... tot és més ruda que en el contrabaix. Però és una miqueta més prima, la Verra. Sí, però la resta de coses, les més. cordes d'espart i Han de sonar més. Només amb el nom ja indica que segur que té el pont més gros. La Verra. Seguim amb més instruments. Potser aquest és una mica més desconegut pel gran públic, esperem que per vosaltres no. I és el clavecí, el clavicèmbal. Ah, sí. Que també N'hem parlat. Una altra cosa no sapiguem què és, però n'hem parlat. Crec que en parlarem. En parlarem. Potser a la història el gos avui pren protagonisme. Pot ser. Potser. I és que és un instrument de teclat. Us heu d'imaginar com una espècie de piano petit en què les cordes no són colpejades com el piano, sinó són pinçades. Sí, en comptes de tenir un pergutó, té una petita pua que activa les cordes. És un instrument que tenia molt èxit als segles XVII i XVIII i que el mateix Johann Sebastian Bach tocava meravellosament. Aquí el pont, en aquest instrument, és just sobre la taula harmònica i també és l'encarregat de passar la vibració de les cordes a la caixa de ressonància. Ara n'escoltarem un duet de clavecí i violí. Un duet d'instruments amb pont. Tots dos tenen pont. Violí també, Sí, correcte. Tots els instruments, exacte, tots els instruments de la família del violí, viola, cello, tots tenen el mateix pont. Això és la sonata per a violí número 4 de Bach. El violí l'interpreta l'eivissenca Lina Tur-Bonet i el clavecí el tarragoní Dani Espasa. És ben bonic, això. De fet, d'instruments en pont n'hi ha moltíssims més i necessitaríem un programa ben llarg per explicar-los tots. No el tenim, ben llarg no el tenim. De fet, ens queda un minut. Però deixeu-nos acabar un moment Sí. la secció amb un instrument ben peculiar, que és la viola de roda, que a l'Arnau i a mi ja sabeu que ens agrada, perquè és un instrument medieval de corda fregada accionada amb una maneta que fa vibrar... A vegades tinc la sensació que faig les seccions com si fos una profe, disculpeu. No, ja està bé. Molt bé. Ets una profe. Arriba millor. Així jo la puc entendre. Total, la viola de roda és un instrument de corda que s'acciona això amb una maneta que fa vibrar aquestes cordes. Amb una mà es fa girar la maneta i amb l'altra es prem un petit teclat que canvia les notes. Us en fem esment perquè el seu pont és particular. A més de transmetre la vibració a la caixa, produeix un altre so que s'anomena xient o la mosca, que és una espècie de bronzit rítmic. El sentirem aquí en aquesta peça del 2011 anomenada Cul de sac i qui la interpreta és el músic Adrià Grandia. Música, mestre. Ara. Això ho fa el pont, aquesta mosca que va molestant per aquí. Això és gràcies al pont d'aquest instrument. I té el teclat aquí al davant, amb la mà esquerra té el teclat i la dreta la maneta, que és molt difícil perquè ha de fer el ritme com super articulat i precís.
si teniu interès en la matèria, podreu veure cada dia 11 a Montserrat. Ve un intèrpret de viola de roda allà i fem uns cants col·lectius allà. I això atrau els extraterrestres? Pel que s'assembla, sí. Sí, els extraterrestres i altres personatges peculiars. Més aviat. Arnau Tordera, Laia Gluck, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Vols que el teu gos sigui el protagonista d'una de les nostres històries? Entra al corral.cat i omple el formulari. Potser passejarem el teu millor amic per la caiguda de les Torres Bessones. Avui tenim la Halley, que és una border collie de 12 anys, i és de la Raquel, veiem-la. Molts border collies, eh? bonica! És preciosa! No n'havia vist mai aquest color. És un color de border collie poc habitual, eh? Sí, eh? Marró clar i blanc. Sembla un collie, sense el border, diguéssim. Vale. No, saps la Lassie, saps la pel·lícula La Lassie? Allò era un collie i era d'aquest color. I per quina diferència entre un collie i un border collie? Doncs que un és border i l'altre no. Exacte. Vinga, passem pàgina. Al meu entendre aquest gos és preciós, però té 3 problemes. Què li passa? Que vindrien a ser que no poden treure el tió per Nadal, perquè es veu que s'hi pixa a sobre. Que no li agrada la música en directe i que, a més, és de Terrassa. A veure, no es pot ser perfecte a la vida. Doncs lamento que la Halley tingui aquesta animadversió per la música en directe. Em sap greu perquè sóc músic i perquè això significa que patirà, ja que precisament ens l'emportem a la casa d'un músic. Avui passegem el gos per Nàpols, regne de Nàpols, actual Itàlia. Som a octubre de 1590. És molt maco, Nàpols. Sí. S'hi trobem amb Maradona. Maradona, eh? Maradona. És mort, eh? La droga, eh? Sí. Maradona és mort? És ben mort, sí. Ens situem als últims compassos de l'etapa renaixentista. L'etapa que ha fet brillar Leonardo, Rafael, Donatello i Michelangelo s'acosta al seu final. Són dies difícils per les tortugues ninja. Sí, senyor. El canvi de tendència es nota en la pintura. Cadascú el seu, eh? Cadascú el seu. És que m'agraden molt les tortugues ninja. Bueno, millor això que no pas el que li agradava a Maradona. Exacte. Els músics renaixentistes ja han viscut els seus millors dies. Per sort, nosaltres acompanyarem un dels músics del Renaixement que encara té corda. Som a un dels palaus on viu en Carlo Gesualdo, un noi de 24 anys sobre qui recau una gran responsabilitat: formar part de la noblesa. Home, imagina't. Això és pressió, eh? Jo no ho voldria jo, No ho voldria jo. Tanta pressió no ho voldria. Tu per què vas néixer allà amb... No, res. Família de pobres sabaters i res. Eren sabaters, a casa? A casa el meu avi era sabater, un sabater i un músic. Aquí imagina't quina família... Però no éreu peixaters? La meva mare, però la meva mare... Quants mares i mares tens? No, estic parlant dels meus avis. Perquè anava a dir, hòstia, si un era sabater i l'altre... La meva mare va néixer d'una dona i un senyor, que són avis, i aquests tenien uns besavis. Ho saps com funciona, això, Peyu? Sí, clar, però si has de dir els oficis de tots... No, però a casa meva venien de sabaters i de músics els meus avis. I els teus pares? Els meus pares, un era peixatera i el meu pare era un pobre home. El meu pare sí que... El meu pare que ho va parir. De la noblesa, poder. No, però que ho va parir. Guanyava calés el meu pare, que ho va parir. Deia que som a un palau, perquè us situeu, som a Roma. Atenció que el paio... Perdó, he dit a Roma, a Nàpols. El paio forma part de la noblesa, el nostre amic Carlo, és l'hereu del Principat de Venosa, que això és el comte de Conza, i és el cosí de l'arcabisbe de Nàpols, i és, atenció, el nebot del papa de Roma. Un bon partit. Poca broma, eh? Això t'obre portes. Home, ser el nebot del papa de Roma. Jo en soc el nebot del... I si el fill ja no t'explica. No saps qui soc o què? Saps el papa? El nebot aquí. És el tiet, eh? En Carlos sap que té el futur assegurat. Com jo. Carlos Xuriguera. Que el farà Xuri? No ho sé. Aquest tipus de personatges no me toquen. Tot això l'ha convertit en un jove insolent i fatxenda. Des de ben petit que ha crescut mirant a tothom per sobre l'espatlla i amb nosaltres no fa cap excepció. Tu, narrador, què hi fas voltant per aquí amb aquest sac? Ja el tenim aquí. Feu silenci quan parlo. Soc Carlo
Gesualdo. Carlo Gesualdo. Què li has dit, sac de puces a la gossa? Sí, què fot aquest sac de puces per aquí? És molt maca aquesta gossa, la Halley. Escolta, no és un sac de puces, és de Terrassa, però bueno. Tant me fa, doncs sigui. No vull quissos a casa meva. Em desconcentren. Necessito silenci per poder acabar la meva obra. Com heu vist, en Carlo és un idiota de cap a peus. Sort en té de ser fill de qui és, que si no segur que ja li haurien trencat la cara fa temps. Des de ben petit, en Carlo ha tret profit de la profitosa condició econòmica de la seva família. El llinatge li ha permès estudiar amb els millors professors del moment, un fet que li ha permès adquirir unes qualitats artístiques envejables i que l'ha convertit en el prodigi de la música que és ara. Està beneit, no, perdó. Beneït. Veu estic una mica. L'importància dels punts, eh? Sí. Les dièresis, eh? No, més endavant ja veureu que també està beneït. Però de moment està beneït amb un talent innat per la música. Domina el llaüt i el clavicèmbal i és un excel·lent compositor. Els seus professors li auguren un gran futur i l'han encertat de ple. Això sí, s'ha de dir que la música que fa no és apta per tots els públics. Com és això? Que fa cançons marranes? No. Hòstia, aquestes m'agraden a mi. Les mamelles de la Maria... No, què dius, Xuri? Ara has fet una cara que m'has fet por. Ara has fet una cara que m'has fet por. Aquestes cançons... Si les composicions d'en Carlo no tenen ni lletra, no són aptes per tots els paladars, perquè són una mica massa... Fica-me-la aquí, fica-me-la per allà. No, són massa avançades pel seu temps, diguem. Si el tio es fot palles mentals, no? Bàsicament. Digo clar. Amb els anys, les obres d'en Carlo seran obres mestres, però en aquella època la gent les considera una bona merda, però ningú li sol dir a la cara, no li diuen. S'han de dir aquestes coses, s'han de dir a la cara. Això s'ha de dir. Quan una cosa és una merda, s'ha de dir. S'ha de dir. Carlo, és una merda, i punto. A tot això, en Carlo és un obsès de la feina que es passa el dia tocant. La Halley n'està farta d'ell, i això que portem només 5 minuts aquí. A la vegada, en Carlo també és un obsès de la religió. Un creient fervent, d'aquells que creu que tothom acabarà cremat a l'infern per qualsevol cosa. I per acabar, sapigueu que està feliçment casat amb la seva cosina Maria i tenen un fill. A veure... Què? Casat amb la cosina? La Maria, sí. Això es pot fer? I tant. Si encara es fa ara, a vegades, imagina't. Ah, sí? Es casa... A mi no m'ha passat, això. A tu no, perquè no ets de la noblesa. Bueno, però és que la teva cosina també. Sí. Si és casat amb la teva cosina, nano. Quins fills haguéssim tingut. Maco de veure. Escolta... Tu saps qui és la meva cosina? I tant que la conec. Hòstia, és molt lletja la meva cosina. Sí? Ai, papa! Pobreta. No, és bona tia. És bona persona, però... Com es diu? És ben curta. Com es diu? Tu... No es pot dir. La Margarita, no? Parlem? Margarita. Bé, el problema és que... Hòstia, que és curta la Margarita. No! Margarita, una abraçada des d'aquí. I tant. Jo no et conec, però t'aprecio. No ens parlem, tampoc. Com si fossis la meva cosina. Qui la farà? La faré jo? La cosina d'en Carlo, no la d'en Xuriguera. No, la de Xuri no. Sí, la faràs tu, Mercè, la faràs tu. Seré la dona de l'Arnau? Sí. Epa. Això promet sexe fort. Ei, el problema és que en Carlo, l'Arnau, està molt content amb la Maria, però ella no ho està tant amb ell. I això és perquè en Carlo es passa el dia amb l'instrument a la mà, mentre que ella no la toca ni amb un pal. Això ha sonat estranyot, Peyu? Sí. No sé si m'ha acabat d'agradar, que en Carlo només fa que compondre, i mentrestant la Maria passa més gana que el gos d'un cec. No tenen una vida sexual gaire activa, diguéssim. Això, el gos d'un cec passa gana? Es veu que sí. I un gos sec també, perquè li costa trobar pinso. Sí, clar. No ho sé. Carlo Rayet, què et sembla si deixes de banda l'instrument aquest que tindrà el Manzi, no? I vens una estoneta al llit, Carlo. Maria, deixa'm treballar, pecadora, que no veus que estic enfeinat, sisplau. No siguis així, Carlo. Carlito, Carlitos. Com que Carlitos? Si tant t'agrada tocar, per què no vens i em toques amb mi? Quan arribes a ser de Barruera? Perdona, jo m'estic posant tonto, Vull dir, Mercè, vigila, que aquí... Jo fins que li ha dit Carlitos m'estava cardant calent, però llavors m'ha vingut la imatge del conill aquell al cap, del veterinari, vull dir. A veure, narrador, si hem de parlar de conills, parlem de conills. Hosti, quin creuament de cables. Us en recordeu d'aquell conill que es tenia sobrepès? Carlitos. De les audiències més bones que hem fet mai. Allò és de les estrelles més grans que hem tingut a Catalunya. I tu saps que quan el senyor que ho va escriure, Paco Escribano, va tenir l'idea
li van dir, això és una merda. Què dius? Això no triomfarà. Veterinaris? Això, hòstia, qui li interessa la història d'en Cuní? I mira, doncs... allà va estar. Això, Piti Fent Espanyol. pics d'audiència. Això en Piti Espanyol, aquí, que va seure en aquests escons, ho va explicar. Bé, com que en Carlo no cobreix les necessitats de la Maria, la mossa decideix tirar pel dret. Es busca uns quants amants per trobar el que no té a casa. Sort que no ets la meva dona avui, Mercè? Mentre ella fa desfilar mig regne pels seus llençols, en Carlo continua tancat component, sense saber que porta unes banyes que no passa per la porta. Bueno, això sol passar, Déu meu! Déu meu, no paris! Ai, ai. Sento com aquella... La Meg Ryan. La Meg Ryan. Ara. Maria! Maria, es pot saber què cardes? Què són aquests crits, Maria? Necessito concentració per treballar. Perdona, reiet meu, és que estic resant. Sí, això estic resant perquè quedi una composició ben maca. Doncs resa més fluix que em desconcentres. Sí, ho intento! A Palau tothom, menys en Carlo, sap que la Maria li és infidel. Trobo que està fent un paperàs com mai, No, la Mercè, quan el paper el disfruta, no ho amaga, A veure, no sóc... A mi m'agraden tots els papers. M'agrada molt. En aquest programa n'hi ha alguns que t'agraden més que altres. li donaran un altre premi en aquest Quan fas de dona d'en Xuriguera no et veig pas tan contenta. El que passa que són més justetes, les dones del Xuriguera. Aquesta és més trempadota, més espavilada. En fi, el nostre amic el dia el passa anant de l'estudi a missa i de missa a l'estudi, i també ella vigila molt de no ser descoberta, de manera que tothom sap que li estan posant les banyes excepte ell, no? Bueno, això sol passar, Sí. Tot va bé fins que la nostra amiga coneix en Fabrizio de Carafa, que només amb el nom ja es veu que no li has de presentar mai a la teva xicota. Fabrizio. Fabrizio de Carafa. Mira, carinyo, et presento en Fabrizio de Carafa. Un moment. Buongiorno, ragazza. Buongiorno, Fabrizio. Io sono Fabrizio de Carafa. No és el mateix Carafa que Carazza. No és el Fabrizio de Carazza que tenia al cap, Però posa fucker aquí al guió, Sí. Soc jo. Però tu veus, que avui et fotràs al llit amb la dona de l'Arnau? Trobo que vas molt fort avui, Sí. El problema de la relació entre la Maria i en Fabrizio és que no només són amants, sinó que a més estan enamorats, i això fa que cada vegada siguin menys curosos a l'hora de dissimular les seves trobades íntimes. Has fotut l'amor, I quan t'enamores... Se'ns complica. Jo sono enamorato. Sí. Per què ho dius amb aquesta cara? Un dia, les males veus arriben a orelles del compositor. S'adona que la dona li està fent el salt i, boig com és, promet venjança pels dos amants. Pensa que un bany de sang és la millor manera de fer justícia per aquella infidelitat. Deixa estar banys de sang, home. Deixa estar banys de sang i busca't una mà, home. Bany de sang. Ens situem a la nit del 16 d'octubre de 1590. En Carlo li ha dit a la seva esposa que serà uns dies fora de casa, però és mentida. Ell realment s'ha amagat al rebost, esperant que arribi en Fabrizio. Vol enxampar els amants infragants. Hòstia, quin pla. Un geni. És el pla més desastrós que... Hi ha d'haver un moment que estàs allà sol amb els pots de conserves Ferrer pensant què canto aquí dintre. Allà entre els fuets. Que passa un ratinyolet per allà, dius, què foto aquí? La Haley, la nostra gossa, també ha trobat ben ridícul trobar-se un noble amagat a un rebost. Però és el que hi ha, tu. Tal com s'esperava, en Fabrizio arriba a Palau a mitjanit. Al cap de res, allò és festa major. Ell i la Maria estan rostollant com bojos al llit. Estem rostollant, Sí. Tant de vull saber què és rostollar. Rostollar és follar, Àlex, bàsicament. Mira que bé. Anem a rostollar, Fabrizio. Amb un rostoll. Rostollem. Mentre els dos amants es troben en ple fornici, en Carlos surt com un boig del seu amagatall, acompanyat de dos dels seus guàrdies personals. Sí, home, vinga, sortiu tots i mireu. Saps què vull dir? Com més siguem, millor. Sí. 3 tios al rebost, també. L'espera havia de ser maca, tots tres allà. I tu i el gos? I el gos. Els tres van armats amb espases i escarbussos. L'escena eròtica que teníem desapareix per donar pas a una carnisseria. Que si un cop d'espasa per aquí, que si una puntada de peu per allà, si ara un tret, que si ara un tall... Allò és un festival de sang i fetge contra els dos amants. Angúnia de veure tot això. No, Carlo! És que...
És morta. Qui la va parir, estic plorant. En Carlos s'ha enfilat sobre els amants i fa anar l'espasa a tort i a dret. Un cop mort, a ganivetades, el remata a trets. La Halley s'ha quedat ben blanca, pobreta. No content amb això, esquartera els cadàvers ell mateix, a cops de matxet. Apa, aquí! Hòstia, el músic. Quin mal caràcter que tens, no? Ets mort. No haver rostollat tant. No, però si jo sóc la Mercè. Ara ets la Mercè, va. Ara sóc la Mercè, abans era la Maria. Aquell crim atroç cau a ulls de tothom. D'un dia per l'altre, en Carlo passa de ser conegut com el gran prodigi de la música a ser el compositor psicòpata. He de dir que com a nom artístic no està gens malament. No. El compositor psicòpata toca al Liceu aquest cap de setmana. El més gros és que un doble assassinat com aquell no li comporta cap mena de problema legal. La sang d'aristòcrata que li corre per les venes li estalvia trepitjar la presó. Ni tan sols arriba a celebrar-se cap judici contra ell. No es podia saber, això, eh? No. La justícia s'aferra a una escletxa legal que l'exonera de ser jutjat. Bueno, no fotis que no el jutgen perquè és massa vell. No. Resulta que en aquells anys l'adulteri es castiga amb la pena de mort. Llavors els jutges l'únic que diuen és que ell ha accelerat el procés. Ja està, els ha matat abans d'hora. Ben vist. Lluny de suposar la fi de la seva carrera, el doble assassinat comès per en Carlo és el tret de sortida dels seus millors anys creatius. Els remordiments per la bestiesa que va cometre el porten a compondre les obres que el van convertir en un dels millors músics de la història. Era un geni de la música, però estava ben grillat. És d'aquells que has de saber separar l'artista de l'obra, perquè si no, no... Anem a veure si la Halley, la nostra gosseta, ha sobreviscut aquesta història de traïcions i de sang i de fetge. Mercè. Estic aquí amb l'Anna. Amb l'Anna, eh? L'Anna. D'on ets, tu? De Granollers. Anna de Granollers. Tenim un missatge de Terrassa. No sé si tenim temps de sentir-lo. Del propietari del gos. Vinga, va. Vinga, molts ànims, tu pots. Estic convençuda que ho faràs genial i, a més, ho fas per la millor gossa del món. No ho dic només jo, ho diu totes les persones que la coneixen i que l'han conegut. I és que la Halley es fa estimar tant i és tan mona. Ja es veu que acabarà morta aquesta gossa. Com més tendresa hi ha. En Carlo es va autocastigar d'una manera curiosa pel crim que va cometre. Quin mètode va escollir per castigar-se a si mateix? A. Es feia flagelar. B. Va viure en la indigència. O C. Es va mutilar els dits del peu. La A. La A. La Halley és... Viva! La passejada de la gosseta de Terrassa ha estat una mica accidentada, però per sort la Halley ha estat prou hàbil per sortir corrents de l'habitació abans que en Carlo li fotés un cop d'espasa. Déu-n'hi-do sent aquella habitació en aquell moment, eh? L'hem tornat il·lesa, però encara més convençuda que la música i ella no són gens amics. Li feien por les actuacions en directe. Ara, quan surt a voltar i veu algú carregant un instrument, s'espanta i fuig d'allà. Cames, ajudeu-me. I fins aquí la Renaixença. Ens trobareu, com sempre, al segle XIX. Que el Senyor sigui amb vosaltres. I en el vostre esperit.